escriptors i escriptores de Vull Escriure, benvinguts a l'11a temporada. Moltes gràcies per acompanyar-nos una temporada més. Fa unes setmanes us vam preguntar qui volíeu que fossin els padrins de l'11a temporada i l'opció Llegendes Catalanes va guanyar per àmplia majoria. Els vostres desitjos són ordres. Així que comencem la primera crida de la 11a temporada, crida 180. I ho fem amb una llegenda originària de Sant Pau de Segúries. El mariner de Sant Pau. Aquesta llegenda del mariner de Sant Pau és una llegenda catalana transmesa per Jacint Verdaguer. Fa molts i molts anys, un mariner vivia a l'Empordà i feia viatges mar enllà, fins a Mallorca. La seva família l'esperava impacient quan tornava de la mar per gaudir les hores de lleure tots plegats. Però un dia, tot es va capgirar. Quan era mar endins, el cel s'enfosquí com les entranyes d'una balena i un vent huracanat començà a sacsejar amb fúria la nau. Tot invocant a la Verge del Carme, va aconseguir salvar-se, mentre veia com la nau se li feia miques. Es va agafar un rem i no es va deixar anar fins que, surant, va arribar fins a la costa. Quan arribà a port, veié desesperat com la mar havia arrasat la seva casa i s'havia endut tots aquells a qui ell estimava. Sol i trist, va agafar l'únic objecte que li quedava, un rem, i decidí allunyar-se del mar fins a un lloc on ningú no conegués què era el rem que duia amb ell. Era la tardor, i les fulles dels arbres començaven a caure quan va arribar a Banyoles. Les noies filaven vora el llac, semblaven bona gent, però quan va veure l'aigua del llac, va recordar-li massa la seva antiga llar i va decidir marxar. Tot caminant i buscant un lloc on quedar-se, ja era prop de Nadal i va decidir parar-se a Besalú. Els nois i noies del poble jugaven a la plaça, estaven contents i fins i tot el convidaren a afegir-s'hi. Però quan preguntà a una noia si sabia què era l'objecte que portava i ella li va dir que era un rem, va decidir seguir el seu camí. Mirant les serralades, va travessar boscos i prats i arribar a Olot. Ja era dilluns de Pasqua i quan va veure un grup de gent reunida en un dels barris d'Olot, es va parar. Celebraven la Pasqua i ballaven el ball del Triai. Tot i que els va trobar bona gent i acollidors, quan va demanar a diverses persones què era l'objecte que portava i una li va respondre un rem, va pensar que calia continuar el seu camí. I va arribar a Sant Pau de Segúries. Des del primer moment s'hi va sentir com a casa. Allà també estaven de festa, en una ermita a prop del poble. Ells sí que van prendre el seu rem per una pala de forner, que és una pala per treure i posar el pa del forn. I allí es va quedar. Va refer la seva vida, va tornar a formar una família, va fer de pagès i va construir una masia que avui encara podem veure. La masia s'anomena el mariner de Sant Pau. Per això també el gegant de Sant Pau és un mariner, per recordar aquell home que un dia va arribar al poble per quedar-s'hi. A vullescriure.cat trobareu l'anunciat de la crida d'aquesta setmana. Bona setmana i bona escriptura! Ens llegim!